Hola, com estem? Em dic Miquel Gil i volia parlar-vos d'un acte que farem el dia 23 d'abril, al voltant tant del dia de Sant Jordi com de la diada del 25 d'abril en el País Valencià, en el que sota el paraigües de la pàgina web Música de Poetes, doncs una sèrie de persones que tenim en comú, que hem musicat textos de poetes, doncs això farem un streaming i començarem això a partir de les 11 del matí. Música de Poetes és una web amb un contingut pedagògic, amb una voluntat d'anar penjant allà recursos, cançons que hem anat musicant, que duguem en el repertori diferents creadors del país. I doncs això, ja que estem, vaig a fer-vos una cançó d'una poetessa de la comarca de la Safor, del País Valencià, Teresa Pascual, una cançó que es diu Com si l'aigua. Derrota y bolsa de la salud que descansa. Esa es la derrota y bolsa de la salud que descansa. I la seva amplitud se l'escapa dels braços com si l'aigua tinguérem. Format el cos al quan no arribés, com si abraçares mar, com si abraçares un atzar que no torna. La derrota y bolsa de glaçau en què descansa. Esa es la derrota y bolsa de glaçau en què descansa. I la seva amplitud se t'escapa dels braços com si l'aigua tinguérem. Format el cos al qual no arribé, com si abraçares mar, com si abraçares